flac, que no sé ni com se m'ha colat. Un troià ronyós com aquest l'enganxa fins i tot al Windows. Quina vergonya. Doncs apa, ara formatejar el disc dur, buscar la informació per tot el sistema, recuperar tots els contactes... Ah, és la manera perfecta d'oblidar-me d'uns quants pesats. Tu. Per enviar-me powerpoints de gatets i postes de sol. A la paperera. El següent... Tu. Tu. També. I tu també. I tu també.